vinculat als seus 150 anys de la seva naixement, que important que va succeir a Madrid amb una gran trobada de pensadors sobre Gaudí, que es va formular com a taules rodones, temàtiques, i que la veritat és que amb un nivell altíssim de la gent que va intervenir en aquestes jornades. I va haver un moment que es va tenir la gran encert de recollir totes aquestes ponències en un text que és el que avui es presenta. Tot això anava dirigit, presidit, diríem, o pràcticament promogut per l'Ignasi Boqueres, que avui ens acompanya, i que prologa el llibre, no solament prologa el llibre, sinó dirigeix aquelles taules rodones, la gran majoria d'aquestes taules les dirigeix, i al final doncs, jo crec que surt un text que qui ho llegeix es pot fer càrrec d'una manera molt interessant del que és la figura de l'Ordi. I moltes vegades, quan hi ha publicacions, tens mirades molt parcials, estan molt dirigides a la seva obra, a la seva biografia, però crec que és una mirada tan polèdica com la que es planteja en aquestes jornades, jo crec que no és fàcil de trobar i crec que és un document fantàstic. Dit això, vull comentar una cosa molt nostra en aquesta demarcació, i a més intervé en una d'aquestes taules rodones, precisament, que és la figura, estem parlant d'arquitectes que van deixar la nostra demarcació, Gaudí, però també parlem d'una figura que està molt vinculada a ell, que és ell i jo, i vam tenir la sort, després de molts anys de treball i d'esforç, que aconseguir que Josep Maria Lluió, que intervé, ens pogués fer sessió del seu arxiu d'arquitectes al Col·legi d'Arquitectes. Amb la intenció que aquell arxiu resti a la ciutat de Tarragona, resti en aquesta demarcació del Col·legi. Per això, per nosaltres, una gran notícia, que la puc explicar aquí, perquè em fa molta il·lusió. Jo crec que no podem negar que és una gran notícia pels arquitectes i és una gran notícia per Tarragona també, parlant de dues figures que precisament van més a la nostra demarcació. És una gran notícia. Una gran notícia. Dit això, que volia comentar, un apunt, deixeu-me que presenti a l'Ignasi Boqueres, que és president de la Fundació per la Difusió i Protecció del Patrimoni Mundial. També és acadèmic numerari de la Real Acadèmia de Doctores d'Espanya, Europea de Doctores i de la Mar, i de la Diplomacia del Reino d'Espanya. És president del Comitè Executiu d'Homenatge Universal al Idioma Espanyol, presidente de honor de la Fundación Independiente, ADOE, Comisión Nacional para la Racionalización de los Horarios Españoles y de CEOMA. Bueno, tiene así los títulos. Pero sobre todo lo que es una persona absolutamente filantrópica en aquel sentido. O sea, algún amor por el patrimonio desbocado, ¿entens? Y en aquel sentido yo creo que es lo que es. Pero eso lo disentreno en aquella jugada y yo creo que es la seva. Aquest amor pel patrimoni i aquest amor per aquesta figura, en aquest cas que encapçala Gaudí, i com a bona persona de Reus que és, doncs presenta i ens aporta i avui ens presenta aquest llibre. És una revisió, per cert, d'un llibre de fa 20 anys. Un llibre? Molt bé. Gràcies, moltes gràcies. En primer lloc, la satisfacció de tindre els quatre grans arquitectes barrejant unes pedres que totes porten una història d'escriure per la gran tabaco, que a vegades tots tindrien que fer una gran pedagogia i tots tindrien que estar enamorats d'un lloc de tot el que ha sigut Tarragona i el que ha sigut camp de Tarragona, i el que ha sigut Catalunya i el que és Espanya, etc. Per tant, no tinc massa direcció, perquè el primer moment que l'ha pogut més a l'oportunitat de fer aquesta presentació i aquesta relació de vida d'obrir-me a mi, d'obrir els pobles del col·legi, i per tant, per fer una petita història, per què tot això? Fa 20 anys, el 1852, va néixer Gaudí a Reus.
150 anys, i nosaltres, per motiu de l'any internacional del vi, vam considerar que era important que Madrid s'ha fet una que mai s'ha fet ni a Madrid, ni a Barcelona, ni a qualsevol altra ciutat. De fet, que tenim 6 taules i 5 llocs amb bona. La primera, la segona es va organitzar a l'Ateneu de Madrid. La tercera es va fer, doncs, un dia al Col·legi d'Arquets. La quarta es va fer el Centre Cultural de Terra. La cinquena es va fer el Círculo de Bellas Artes. I l'última es va fer a la Real Academia de Bellas Artes de Sant Fernando. I vull dir, ja, buscar quin lloc. I per què això? No s'ho podem perquè no s'hi des d'arreu, perquè hi ha un lloc des d'arreu, perquè hi ha un lloc és internacionalment conegut. Si Barcelona va ser l'any 1989, 12 de novembre, va ser declarada patrimoni mundial, va ser el tema de la Sagrada Família, patrimoni, però una altra cosa, perquè hi va haver altres afegits, però ja uns quants anys després. En aquest moment s'ha presidit una fundació, Fundació Independent. Des de l'any 1996 va considerar que era important de cada fer un homenatge a un espanyol que tingués una posició internacional sobre una paraula que s'havia estat fent de ser espanyol. El primer any, el 96, el va homenatjar un acte important que va ser fet de la forma, va ser el teòric, va ser l'únic premi d'obra que va ser un important. L'any següent, el Teatre Real de Madrid vaig promoure un homenatge a Plaça de l'Olimpia. Ara sí, sí, doncs, el que era president d'instruments de les Corts Espanyoles, com era Federico Trillo, la ministra era, doncs, vull dir, no recordo ara el nom, la Cid Veient, personalment, etcètera, i ja existia una sèrie de comunitats, comptes molt fines, etcètera, etcètera. El tercer va ser el Vicent Ferrer, el de l'Índia, per dir-ho d'alguna manera, s'ha de fer, no el veig, ni el que això s'ha de fer, en un dia a la casa de vent, perquè si hi ha un lloc més popular, hi haurà tindre 3-4 dies de Madrid, acompanyat de la Marta, la seva dona, etc. Després el que ha fet, el Felip Gómez de Saragossa, el que ha fet el Puig Lluís, el que ha fet el Papa Nadal, el Palau de Puig, etc. Etc. I cada any fem un homenatge, un homenatge per allà, un any i home, en un lloc de l'any internacional de Galí, un homenatge a Galí. En lloc de fer-ho en un lloc, fer-ho en 5 llocs per donar possibilitat a persones de diferents sectors socials, poguessin conèixer el seu lloc. Això hi ha persones que l'últim dia jo recordo la Real Acadèmia de Bellas Arts, em van dir, Ignasi, hem fiscal en tot, des del fet que ho comprat cada setmana, perquè s'ha fet, doncs, vull dir, 6 setmanes conseqüents, i el mitjà de comunicació va parlar àmpliament. Si pot, la primera va ser, doncs vull dir, Gaudí i la seva època, perquè la gent sapigués una mica l'època de Gaudí. La segona es va fer, doncs vull dir, la segona es va fer Gaudí, la seva biografia. La seva biografia d'han de vindre, doncs vull dir, una sèrie de personalitats, com va ser, doncs vull dir, l'Anna Maria Ferrer, biògrafa de Gaudí, Carmen Güell, família Güell, historiadora, antropòloga, en Josep Maria Tarragona, un gran biògraf de Gaudí, que ara pica també a Madrid, una sèrie de personalitats que és amiga, el president de l'Ateneu de Madrid, o sigui, cada una va buscar. La següent va ser Gaudí arquitecte, per valorar la figura de Gaudí com a arquitecte. La següent va ser Gaudí la Sagrada Família, i aquí vam servir-ne des del Jordi Bonet, arquitecte de la Junta Constructora de la Sagrada Família, el Joan Antoni Solans, que en aquell moment era director general d'Urbanisme de la Generalitat, Jordi Bergó, que ja es portava una sèrie de persones, no solament a Madrid, i d'altres llocs d'Espanya, sinó que també molts catalans, que indubtablement era una figura destacada. Va intervenir, per exemple, un home molt vinculat a la nostra terra, com és el Josep Gomis. En aquell moment, el Josep Gomis era el delegat de la Generalitat de Madrid, la taula i el dia de la Sagrada Família, el dia del modernisme, i d'altres persones, d'estar en Jutjol, Josep Maria Jutjol, vam per vindre
amb el germà Josep Maria, que tots sabem, doncs que a partir del modernisme, aquests últims anys, està fent l'ús, l'ho conegut i l'ho no conegut, l'artista, i ja intervisa, que és un arquitecte, o bé Josep Maria Dell. I després, per una altra banda, anava a acabar les taules rodones, una sobre Gaudí i la seva projecció, que és la que està fent a la Real Acadèmia de Bellas Arts de San Fernando, i ja intervisa el Daniel Giral Vinagre, que era el comissari general de l'any internacional de Gaudí, el director del Centre d'Estudis del Mediterrani i el Marc Maier, que era el director general del patrimoni de la Generalitat. El Mirà és important. Avui dia té coses humanes. No té aquest paper de la... no, aquí s'altre paper, no. I ha de formar tot això. I el llibre, tot que poden, que vulguin, que pot adquirir, mensatges institucionals del que en aquell moment era el president de la Generalitat de Catalunya, hi ha un testimoni seu, hi ha un testimoni del que era conseller en cap de la Generalitat, com era l'Artur Mas, o el Josep Mariner, que era el president de la Diputació de Tarragona, o el Lluís Miquel Pérez, que era l'alcalde de León. I després s'ha de fer també que l'alcalde de León, hi ha un edifici, per dir, la casa, exactament, i després l'alcalde de Comillas volia també l'obra de Déu. Per tant, ho dic perquè és una manera de donar projecció. Pensem que Gaudí era quasi quan ell feia la Sagrada Família d'Escuna i fins que no han tingut determinats japoneus i un concretament els catalans d'an 1908 per valorar la figura de Déu. Llavors, no és imponent, perquè després m'agrada que les coses no vinguin simplement en paraules, sempre importants les paraules. Mira, bé, lliga, obre, tema del dia Madrid, que doncs vull dir que bé, estan fent unes determinades presentacions, per exemple, dintre d'uns dies farà 20 anys que el llibre aquest, en la seva primera edició, es va presentar a Tarragona al Museu d'Art Contemporani. I en el Museu d'Art Contemporani està sent el dia 30 de desembre del 2002, l'any de vida, el Josep Mariner, que era el president de l'Associació, i jo mateix era el president de l'Associació Independent, entitat que va fer i va promoure això. El Vitori s'ha de fer altres presentacions, a Barcelona s'ha de fer presentacions d'arquitectes, i l'any de vida, el Josep Joan Bassagoda, que era el conservador de la Real Acadèmia, càtedra de Gaudí, l'any de vida també els arquitectes Anna Maria Ferrín, Josep Jaume Sobrequés, que era el director del Museu d'Història Contemporània, i després, per una altra banda, s'ha fet una presentació, perquè també tenim que present, que hi ha obra de Gaudí, la catedral de Palma de Mallorca, o la catedral, i hi ha fet aquesta presentació, s'ha fet presentació, per una altra banda, també a Reus, al Palau de Gaudí, i s'ha fet presentació a Madrid, al Centre Cultural Blanquer. I que considero que han fet una important, promoure Madrid. I ara, recentment, celebrant aquest 20 aniversari, i celebrant a Madrid, una jornada de Gaudí a Madrid. Estan fent els dies 14 i 15 de novembre. 14 i 15 de novembre, estan fent aquesta jornada. I prèvia d'aquesta jornada, perquè ara dic, home, el primer lloc que hem de fer a la presentació de la redacció del llibre és a Reus. I es va fer a Reus, doncs ja ara fa un objectiu, la presentació de la redacció del llibre, que està fent un lloc que té molt màquina de Reus, com és el CIS, a la plaça, a la plaça de Reus. I per tant, tenia un desitjo que podeu fer també a Barcelona, o demà el fa a Barcelona, a la Real Acadèmia de Reus. Els actes que vam celebrar a Madrid en dins de la jornada de Gaudí en Madrid està fent treu lloc de la baixa. El primer està fent la Real Acadèmia de Villafranca i Sant Fernando. I aquí està fent la presentació de llibres. Hem de vindre com a Marcos, que és el director de la Real Acadèmia, en cada lloc, especialment diferent de la situació, que sigui el president del Col·legi d'Arquitectes, jo quan vaig a un lloc, on té estat també el president de la Real Acadèmia. A la taula vam tindre també una jornada amb tres conferències a la Real Acadèmia de Ciències Polítiques i Legislació, i el dia següent, que era
dissabte feia molt bon de dos i donava el cercle que va de Madrid, d'Espanya, etc. Per tant, crec que és important per tenir tota aquesta projecció del tema de l'Ordre de la Terra. Jo dic, el que tingui l'ocasió de llegir llibre, el de, i com home, i com arquitecte, per una altra banda, amb la seva projecció internacional a través de la seva obra i tots una sèrie d'aspectes que considerem de singular importància. Jo ara hi vull agrair, per donar ja pas a continuació, les tres persones que des del primer moment s'han convidat a col·laborar i a participar. Tenim a Barcelona, una persona tan important com el seu altre germà, doncs hi ha unes paraules sobre ell. Després, per una altra banda, intervindrà també mitjançant uns fòbics que ha enviat el docent, i per una altra banda, a última hora, tampoc no ens pot acompanyar dissabte el que és professor de la Universitat d'Ovidi i Virgili, per una altra banda, senador per Tarragona, que avui tenen un ple important al Senat, i el va telefonar, doncs, Ignasi, tenia previst vindre amb l'AVE de les 15:30, i és totalment impossible perquè tinc que estar per a Madrid, etc. O ens ha enviat també una gravació que a continuació tindrà doncs, la possibilitat de presentar el Santi Casera. I dit això, jo agrairia que el professor Nati Bernaria faci una breu presentació de les persones que ens acompanyen, el primer que ens està acompanyant, una persona més que destacada de Catalunya i d'Espanya, d'una altra banda, fill, si mal no recordo, de Torre de Guarda, i us podem dir unes paraules. Bé, molt bona tarda, doctor. Bé, Joan, anem per feina, tot a tu, però m'agradaria que tothom sàpiga que el Joan Mercader és doctor en arquitectura, ha sigut fins fa el curs passat doncs, professor i també va tindre el càrrec de l'equip directiu de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, de la Diagonal, i ara ja està jubilat, però ha sigut el promotor de tindre també una càtedra Jujol. La càtedra de Gaudí, ja sabem que ja fa 25-30 anys, que va ser el primer director, i tu, Ignasi, ja ho has dit, el Joan Passegó de Norell, i ara també des de ja fa més d'un any, una col·laboració que és molt important per mi, universitat i una empresa de Xina, i pues, va haver una exposició l'any Pujol, perquè després pel tema de la pandèmia es va anar retrasant, i que el Joan Mercader, com a arquitecte, ell era el director de la càtedra, però una vegada una persona es jubila, doncs ja ha passat el testimoni amb una altra arquitecta professora de l'Escola de Barcelona i ell ha quedat com director científic. I també tinc que fer un reconeixement públic, aprofitar la vigentesa que estem aquí, que també vaig ser invitat doncs, a estar en aquesta càtedra de dintre del tema de tota la comissió tècnica i científica, de la qual també hi ha el Pujol, fill de l'arquitecte, el que és el director de l'Arxiu Pujol, el director junt, que és el Jordi Amenós, després l'arquitecte que ha fet totes les obres de reforma de la del Teatre Metropol, el Guinàs, el Josep Guinàs. Després hi ha dos arquitectes, un Pujol, l'any Pujol, que la Fernanda d'Espí va veure unes jornades que vaig conèixer, un arquitecte, hi ha dos mexicans, algun japonès, i després altres professors també de l'Escola d'Arquitectura de Madrid. Dit tot això, Joan, fes tu la teva intervenció i molt bona tarda. Tots assistim, Joan Mercader, escoltant-te, perquè sens dubte ens enriquiràs amb tot el que dins la relació a l'escola de Gaudí i el que rodeix a l'escola de Gaudí. Benvingut i t'escoltem. Moltes gràcies. Agraeixo en primer lloc la invitació que m'ha fet la Fundació Independent. Agraeixo a l'Ignasi Boqueras aquesta que convidàvem amb aquest acte. Una petita matisació, Josep Maria, el Joan Bassegoda va ser el segon director de la càtedra Gaudí. El que passa que va ser el gran impulsor d'aquesta càtedra, director durant molts anys, i tothom s'ha pensat que la càtedra Gaudí i Bassegoda era el mateix,
No, el primer, el que va posar en marxa la càtedra Gaudí va ser el Ràfol, que curiosament va ser alumne del Gijol, de la primera promoció que el Gijol va ser professor a l'Escola de Literatura, i va ser el primer... Exacte. El que passa que el Bassegoda va ser el que va posar en òrbita i va ser el que realment ha donat, jo penso, l'empenta gran. El nom de Gaudí i Bassegoda sempre hem sigut, jo que diuen, un dos indiscutibles. Llavors bé, aquest llibre és un llibre que jo me l'he llegit, me l'he mirat, és un llibre molt interessant. Penso que és un llibre que té una complexitat per la suma dels diferents participants, o sigui, és curiós, però vull dir que fet de diferents unitats s'ha fet un tot, de les parts s'ha fet un tot molt interessant, molt complex, jo diria de complex, ple i generalista, que és una part interessant de dir que aquest element complex i complex és generalista, però a la vegada aprofundit en diferents apartats, en aquests sis apartats d'aquestes sis taules rodones que es van fer. Després crec que és important en un llibre que és amè de llegir, o sigui, és molt fàcil de llegir, però crec que llibres farragosos, doncs, alguna vegada doncs, no... són pesats i s'acaben de llegir. És un llibre que entra i molt recomanable des de diferents apartats de les taules per diferents tipus de lectors, com després dir, des d'arquitectes a estudiants d'arquitectura, a historiadors i simplement a curiosos persones que volen saber més de tot. Sí que diria que, a la meva opinió, no vull ser crític, no vull dir, però, bueno, a la meva edat jo crec que ja puc dir el que em sembla sense que em talli, per tant, pues, accepteu les meves opinions, que crec que hauria sigut una oportunitat d'or per una més gran actualització, o si més no, respectar l'integrament i fer un apèndix o una venda per completar o, si més no, actualitzar. Penseu que aquest llibre ja té 20 anys d'antiguitat. O sigui, del 2002 al 2022 han passat, ha pogut molt, no? I les coses doncs, es poden completar o es poden veure. Bé, aquestes sis vertents, que les tocaré una mica en pinzellada, en profunditat, sis vertents del llibre, que són les sis taules rodones, per exemple, comencem per ordre ja a Gaudí i el seu temps, i a una intro que, dintre d'aquesta introducció, el Marc Ferran parla d'algo que l'Ignasi acaba de repetir i que la gent de Rondó no sé si n'estarà d'acord. Vull dir, jo només dic... Que es parla. I com som de Torredembarra, doncs els pobles petits que es volen ser venjats, o sigui, es volen venjar els grossos, no sé si Reus i Rondó, amb això, algun dia s'hi han de posar d'acord, però bueno, simplement dic això. En quant a la biografia, l'apartat biografia, penso que és molt interessant perquè es completen coses poc conegudes de Gaudí, prou interessants. O sigui, són aquestes coses petites que fan gran a la persona, per tant, penso que és interessant. A més, crec que és interessant fins pels estudiants, sobretot aquest apartat. I direu, i per què aquest apartat? Perquè, per exemple, parla de la forma com va tindre la clientela. O sigui, tindre clientela, tindre clients, no és fàcil, i menys el món de l'arquitectura. I, bueno, saber com cauen els clients no cauen del cel, com la gent aconsegueix els clients, com avui, a la seva època, va tindre els clients que tenia. Sí que hi ha una cosa sorprenent d'aquestes, per exemple, això em referia a les actualitzacions, quan el professor Adell, catedràtic de l'Escola d'Arquitectura de Madrid, catedràtic de construcció, reconegut, una persona reconegut prestigi, quasi plorava quan deia que es destruirien les escoles de la Sagrada Família. Aquestes escoles, la conduïa quan va vindre a la Sagrada Família, no sé, per un esnobisme, o perquè ja es creia un aprenent de Déu, volia, bueno, dir la seva, va dir que li agradaven més les
escoles de la Sala de Mínia que la pròpia obra de la Sala de Mínia. De construcció i de més. Però, doncs, les escoles s'han derruït, s'han enderrocat, però s'han tornat a fer. L'únic que s'han fet, s'ha canviat de lloc, segons m'acosta a mi, 3 vegades. O sigui, l'únic que s'ha fet, s'han reafet a llocs diferents. Perquè, a més, penso que els arquitectes, com a complement de la Sagrada Família, com a coneixedor de Gaudí, de dir, fa una gran obra, però se'n recorda, que els més petits, són els nens que anaven a aquesta escola, fills dels treballadors, i fa una cosa simple, tan simple, que cada dia que passa és més important, sobretot per aquesta tecnologia de construcció amb rajola, de poble de tabicada, que aquí a Catalunya doncs, les havia fet tothom, i un amb els estaments, que són els 2 milions d'Espanya, que feien aquest tipus de les voltes, el pla, etcètera, tot, doncs simplement és un exercici fàcil d'aquest tipus de construcció. Per tant, això val la pena, per exemple, actualitzar, de dir, no plori, senyor, que això es manté. L'apartat d'arquitectes, que jo és el que he aprofundit més, potser pel corporativisme professional, parla doncs, aquests 3 grans historiadors, com és el Trueta Goitia, en Joan Bassegoda i el Carles Flores. Són historiadors, per mi, de reconegut prestigi, historiadors objectius, que no subjectius, que és un dels problemes que té la història de l'arquitectura i la interpretació escrita, no de projecte, sinó escrita, que té posteriorment a les escoles d'arquitectura, tothom pensa i has que s'atreveix a escriure el que pensen els arquitectes quan fan una obra. Jo coneixo, ara no vull assenyalar, però persones que m'han dit aquest arquitecte ha fet això, i parlo amb l'arquitecte i diu no tinc ni idea que aquest senyor digui que jo he fet això, pensant-ho d'aquesta manera. Per tant, aquests senyors són de reconegut prestigi i, a més, objectiu, molt objectiu. D'aquestes persones, jo em va saber de l'econòmic personalment, és una persona que era un senyor amb classe, un senyor arquitecte, un senyor catedràtic, senyor amb mayúscules, més reconegut fora de Catalunya, Espanya internacionalment, i a Catalunya doncs, va estar una situació que va estar per, tinc de dir, per unes qüestions polítiques i no acadèmiques, perquè em sembla molt malament. Però, per almenys, ni que sigui tard, jo vull reconèixer el mèrit que va tindre en Barcelona d'aguantar tot el que va aguantar l'escola d'arquitectura i el reconeixement que tenia fora. I, bueno, així són les coses i és la vida. Llavors tinc unes petites notes. Després també tinc de dir el reconeixement, allò que diuen tard, reconeixement tardiu que s'ha tingut internacionalment de Gaudí. Com a coses curioses tinc de dir que es parla de que el Nicolas Pevner, a la seva obra de disseny, Pioneros del disseny moderno, a l'any 36, la primera edició, no parlava de Gaudí. O sigui, quan després ha sortit. Més curiós ha sigut quan l'any 74 el llibre de capçalera de la meva generació a l'Escola d'Arquitectura, Història de l'Arquitectura Moderna, de Leonardo Benevolo, que era el llibre de capçalera que teníem, recomanat pel Sostre, recomanat també pel Bassegoda. Curiós, quan parlava del Gaudí, del modernisme i de Jujol, no ho va escriure ell. Si algú es mira en detall aquesta primera edició, i suposo que la següent, que encara tinc la primera, perquè és un present el llibre de capçalera meu, Història d'Arquitectura, aquest apartat el va delegar i el va escriure el Carles Flores. Per tant, el Carles Flores és una persona que potser, pels que entenem, que ara és reconegut, però els que potser el coneixen menys no és tan reconegut o no té el reconeixement que es mereix. Curiosament, la primera edició, i per això no la conservo, però també no podria conservar per això, sinó que insisteixo que és un llibre que mereix molt respecte, té una anècdota que parla de Josep Maria Jujol, però quan el busques a l'índex d'autor, o sigui, a l'índex a darrere de les persones que surten, no surt. Surt Josep Maria Pujol, sí que és tarragoní, però surt Josep Maria Pujol. Hi ha aquest error
que després ha sigut corregit, menys mal, però el que busca a veure si surt en Pujol no surt. Si surt en Pujol, en Pujol no ho trobarà, no ho troba en Pujol. Llavors, per quedar, els de fora no ho entenen, els que som de Tarragona, podem entendre si era la saga Pujol que es podia parlar del... Després això ha sigut esmenat i aquesta ronda. En Flores, el que queda clar és que el Flores té unes frases, jo penso, lapidàries. Jo el coneixo personalment, quan vaig fer la tesi vaig estar amb ell, i jo, entre el vaig conèixer, deia que en Gaudí i Jujol havia de veure del modernisme. Ell, aquesta frase que jo agafava una mica amb pinces, és una frase que també està inclosa al llibre, més bona, que diu que Gaudí i Jujol eren fumadores passivos del modernisme. Fa 20 anys, quan es parlava del fum, doncs aquest senyor era capaç de dir una frase tan curiosa com aquesta. Fumadores passius. M'encanta, perquè a més jo no he sigut mai fumador, però per la gràcia de la sort i d'entorn ell tinc de ser fumador passiu. Bé, Barcelona, com a senyor, amb aquest llibre també fa un reconeixement del seu, de Xota Goite, que va ser el seu, un dels membres del Tribunal d'Oposició a Càrrega. Amb això hi ha gent que no reconeix el passat, sinó sempre parla la història a partir del lloc de sempre. Aquest senyor era tan... Tenia tanta gràcia que és capaç de reconèixer això sense que li caiguessin els anells. Què diuen el Xuca i el Bassegoda? Doncs coses també molt curioses, aquestes frases que val la pena recordar. En Gaudí verticalitza el gòtic, o sigui, li dona, fa un gòtic vertical, afegiria, com després la llei també diu, el fa transparent. Reconeixen, igual que el Forrest, que en Gaudí no és modernista, el que s'escriu de Gaudí i de Jujol no saben el que diu el Forrest ni que diem dels estudiants, no són modernistes, jo dic en veu alta, i només té dues coses que es poden considerar dues obres, que és el Capritxo de Comillas i la Casa Vicenç, aquestes sí que ho són, però després Gaudí és Gaudí, i l'arquitectura de Gaudí és l'arquitectura gaudiniana que fa en Gaudí. No pot ser ni membre del moviment modern de l'arquitectura, perquè si el moviment modern mirem a la construcció, mirem a l'Ofaus, tots estem en res, sinó que forma part de la història de l'arquitectura en mayúscules, com un geni de l'arquitectura, com un geni de l'arquitectura, amb personalitat pròpia. El Flores és el primer que de fora, a més curiosament, una persona de fora de Catalunya posa el modernisme, el posa en mayúscula, en aquests dos llibres també de capçaleres que qualsevol que vol estudiar o fer una intro al modernisme de Gaudí i Jujol, aquests dos llibres són també, penso, de capçaleres per qualsevol que vol començar, que és modernisme, Jujol i Gaudí, o Gaudí i Jujol, aquest llibre que a més explica, li va explicar en persona, que posa les lletres del mateix tamany a l'obra. Llavors, aquí, a més, són coses que jo humilment suggereixo que aquest apèndix d'ampliació, amb el Flores, que en el seu moment, a la conferència, a més, no va tindre temps, perquè totes les conferències tenen un temps limitat, espero que ja no em passi, de parlar d'aquesta col·laboració que no és submissió, sinó aquest reconeixement que Gaudí feia de Jujol, que era un amic, un partner a l'arquitectura, doncs es tindria d'haver quedat una mica més potenciat. Aquest, a més, si no hi tenen, aquest partner o soci col·laborador, està clar que la Casa Batlló, part Güell, la Pedrera, jo diria que a més, passant la família, no es nota la mare de Gaudí, perdó, de Jujol. I la sala de família, hi ha l'apartat de la taula de sala de família, hi ha una cosa que és una reflexió que jo estic fent sempre, permanentment, i volia fer-la posar a la sala de família tenia una col·laboració de Jujol, si col·laborava amb Gaudí, i a més tenia taula pròpia i no
taula de talenta com tenien el resto de col·laboradors de Gaudí, que per haver-ho submarit no té més caliente, doncs, aire de calde caliente, doncs, taula pròpia de dibuix. Però és que, a més, hi ha un anècdot important que ha quedat amb el dubte a la història i no tindrà resposta. Aquest Tamboy, en 1910, va posar en marxa una exhibició a París, una exposició de disseny a París 1910, amb una exposició de 1.000 metres, per potenciar Gaudí, que Gaudí no va guanyar allà perquè no va ser un dia i no va perdre temps anar a vendre's, va anar a els arquitectes haguessin perdut butxaques per anar a vendre's allà, i va presentar una maqueta. Aquesta maqueta era la maqueta de la façana del naixement de la Sagrada Família, que Pujol la va policromar, o sigui, la va pintar policromar, o sigui, que era llis i policromia. El disseny era de Gaudí, l'acabat d'un color, la policromia, era la mà absoluta de Lluís. Per tant, aquí es veu que podria haver sigut la continuïtat d'aquesta col·laboració, i una cosa que no sabrem mai, que si la Sagrada Família hagués sigut acabada, continuada, no acabada, sinó continuada, Pan Jujol, jo estic segur que la Sagrada Família avui seria diferent. No sé com seria, però seria diferent. Si la fachada es va presentar policromada i Gaudí donava llibertat total a la seva obra perquè Pujol li pogués posar color, no sé com seria. Però he de recordar que l'únic element en color de la façana del naixement és l'arbre que hi ha, l'arbre de la vida, el xiprés, que és un disseny de Pujol, els colons, una còpia dels colons estan a l'arbre de Pujol, però que queda és el trencadís d'espinar. Llavors, això és el que d'alguna manera volia recordar amb aquesta col·laboració. Després, això ja ho deia el Torres, i el Torres encara no ho manté. A més, diu una cosa molt interessant que diu: Pujol admira a Gaudí. Ell ho fugeix amb Gaudí. L'admira, però a la vegada li té una influència, sobretot amb el Torres. Perquè, no confonguem, Pujol no diu mai que sigui Gaudí el seu mestre. El seu mestre és un garissà, sempre dic que és un garissà. Per això encara té més valor aquesta col·laboració, perquè són la col·laboració de dos conceptes d'arquitectura que es comparteixen amb una marca arquitectònica. En quant a les últimes taules que queden, insisteixo i demano excuses per haver insistit més a l'apartat arquitectònic, que la projecció del Gaudí no té límit, però la projecció és infinita, a més a més, les difusions a través dels mitjans de qualsevol tipus, perquè és molt fàcil difondre la figura del Gaudí. Hi ha unes coses que voldria també puntualitzar, els pòsters dieu que canvia el Gaudí, que sí, no ho dubto. El Gaudí també dieu que és una gran amiga de Gaudí, però tindria que dir que el Frank Gehry admira més en Pujol que el Gaudí. Això, com ho dic? Ho dic en primera persona perquè el Federico Correa, en persona, m'ho ha dit a mi, que li va dir just quan va fer la inauguració, l'encàrrec que va tindre del Guggenheim, li van encarregar amb el Gehry, mentre estava amb el Correa, el van trucar i li van dir si volia fer aquesta obra, va dir que sí, durant la Universitat Mendes Plaio, Santander, i després, durant la inauguració, va tornar a insistir parlant, doncs, que li agrada el Gaudí, però li agrada més l'obra del Pujol. Això només vull dir que tanta munta, munta, tanta, aquesta persona que ha quedat una mica més un segon pas. En resum, tindria de dir que hem parlat d'un geni de l'arquitectura, Gaudí era un geni i és, que ja reconeixi com un geni de l'arquitectura, però jo complementaria dient que el seu pare és un arquitecte que era un geni, punt o coma. Si posem punt, que era un arquitecte, que era un geni, si posem coma, seria de l'art i de la teva.
I per acabar, Gaudí el podríem actualitzar amb unes expressions, amb unes idees molt actuals. Jo diria que amb una expressió actual, Gaudí és un geni de l'arquitectura ecosostenible, el que ara està tan de moda, l'ecosostenibilitat. Per què dic això? Des de la part de l'eco, doncs eco tot és ecològic, no? Per exemple, materials que fa servir, la pedra, producció en consum energètic per produir pedra no en va fer servir, la pedra es talla per la idea que es fan servir combustibles fòssils per tallar pedra, en aquest moment. Tota la qüestió de tòxics i rajoles, ara sí que s'ha fet servir, energia fòssil, però fins fa 4 dies feien tons de llenya i carbó, per tant, totalment sostenible. I a més, la sostenibilitat com fa la tecnologia que fa servir. I l'art fa servir part, un element molt simple, l'element més simple, arquitectònic, resistent, abans de l'existència del gloriós. Per tant, i a més sostenible, l'únic que s'ha de fer és netejar i mantenir més. No és el mateix netejar la pedrera que fer una intervenció d'un altre calibre que necessita una altra superfície actual. L'únic que queda és, potser pel material que va fer servir, els vinagres a la Sagrada Família, que sí que es tenen de tindre el manteniment, però potser no estava previst pel material que va fer. Llavors, simplement acabo aquí dient que Gaudí podríem considerar que és un geni de l'arquitectura, a més de l'arquitectura ecosostenible, quan al seu moment és que es fa una consciència. Però no l'hem fet massa allà, perquè quan un comença i se'n va a l'altre estat més llarg del que espera, però que pensa, espero no haver pisat a ningú, tall a ningú, i aquesta ha sigut la meva intervenció i la vostra disposició. Gràcies. Jo agraeixo molt especialment en Joan Margaré la seva intervenció, perquè indubtablement fa reflexionar en molts aspectes, i per l'altra banda, doncs, les seves últimes paraules és que Gaudí quedarà aquí en Norma en Foster i que va en el pròleg meu de llibre en la primera edició i diu així: los métodos de Gaudí, un siglo después, siguen siendo revolucionarios. Ell, per l'altra banda, per la seva família, el tema de la naturalesa per ell era fonamental i, per tant, aquesta naturalesa que ell ja viu al camp de Tarragona, que vivia a casa seva, el seu pare, que era un gran artesà, doncs, indubtablement, l'ha projectat tant a la Sagrada Família com a les diferents obres que hi ha. Per tant, Joan, molt agraït per la teva intervenció, per ser, sens dubte, en cert sentit a tot. A continuació, el meu germà farà la lectura del que s'ha enviat al Montseny, que ens hauria volgut acompanyar, però per motiu Un moment, Pep, un moment. Sí. Jo desitjo poder continuar, però jo no sé si el temps té continuïtat o no, tallo al cap d'un temps, vull dir, si es talla no és per voluntat meva, sinó perquè això s'acaba. Està bé. Sabem que estàs en nosaltres. Gràcies. Exacte. Abans de llegir el document que m'ha fet arribar el mossèn Antoni Martínez Urias, únicament diré quatre dades personals. És doctor en Història de l'Art, professor emèrit de la Universitat Rovira i Virgili, vicepresident de la AMIE. L'AMIE és l'Associació de Museòlegs de la Iglesia en Espanya. Canonge i gestor del patrimoni artístic de la Catedral de Tarragona i, sobretot, i per això se'l va invitar, és capellà i rector del Santuari de la Senyora de la Sagrada Cort, que tenim el Premi de Junyes, aquí a Tarragona, i que al carrer no hi ha cap referència que hi ha una obra del Gaudí. Això estigués a res, segur que estaria. Bueno, ara llegiré i desconfiaré, no, perquè és una veritat. El text que ens ha fet arribar. Bona tarda. A través d'aquest breu escrit desitjo saludar el senyor Jordi Romera, president del Quart, a la resta de components de la taula i a tots els assistents a aquest acte. He d'agrair, al senyor Josep Maria Conquer Bach, que temps enrere oferís la possibilitat de ser present entre tots vostès.
Aquest compromís no he pogut acomplir per raons alienes a la meva voluntat. Prego amb disculpi. Desitjava atendre personalment a tal generós oferiment i presentar tots vostès breument els trets cabdals del Col·legi de Jesús Maria, instaurat primer com a casa col·legi el 28 d'agost del 1857 a la residència del Baró del Fuixat, ubicada al carrer de Cavallers. Posteriorment, la comunitat de religioses es traslladà en 1862 al magnífic col·legi que abastava el carrer de Jesús i també part del carrer d'Armanyà. Es construí segons les traces de l'arquitecte Ignasi Jordà Arnaldó. Els actes de culte es feien en una de les estances del col·legi aliena a l'església construïda posteriorment. El tret religiós més important de la comunitat de Jesús Maria fou haver constituït el 1871 a Tarragona l'Associació de Nostra Senyora del Sagrat Cor, la primera establerta a Espanya, després de la Issoudun a França, on s'erigí la primera basílica dedicada a la Verge Maria sota l'esmentada advocació. Des de la nostra ciutat, aquesta devoció s'ha escampat a diferents indrets, incloses les antigues colònies espanyoles. L'arquebisbe mèrit de Tarragona, Jaume Pujol i Balcells, atesa la importància religiosa i artística de la capella, li atorgà el títol de santuari el 31 de maig de 2006, a través del corresponent decret, per tal de reafirmar la seva identitat i dinamitzar llurs finalitats. El prelat va creure oportú dur a terme la reinstauració canònica del santuari establerta, com ja s'ha esmentat, l'any 1872. La capella provisional habilitada en un dels indrets del col·legi fou reemplaçada per l'actual que es vestí, segons la documentació que hem consultat, i estem treballant en una de les sales del vasto edificio d'este col·legi que, des de la construcció del mismo, s'havia destinat a tal objecte. L'arquitecte Jordà Arnaldó ens deixà la façana, recentment restaurada, tal com es mostra actualment, i que formava part de la traça historicista del col·legi esplanada al llarg de tot el carrer. Dins el llarg alt i tenebrós paral·lelepípede que deixà l'esmentat arquitecte Ignasi Jordà, l'any 1877, Antoni Gaudí i Cornet, un any abans d'obtenir el títol d'arquitecte i en col·laboració amb el seu professor Joan Torres i Guardiola, començà a dissenyar una església d'estil neogòtic rustinià, dins un àmbit preexistent que dotà d'atri sota el cor, planta, saló amb tres hipotètiques naus assenyalades, per 12 columnes de ferro colat que sostenen les voltes, presbiteri i cambril. Poc després d'inaugurar-se la església, el 8 de desembre de 1879, Gaudí dissenyaria l'ornamentació dels murs i les finestres, l'altar amb predel·la i sagrada, el manifestador, el cadirat del cor monacal, la trona amb tornaveu per al predicador, l'altar del Sagrat Cor i la capçalera que acollia el crucifix. Aquests treballs es perllongaren fins al 1897. Més l'altar, els escamots de la CNT i Fany els profanaren i destruïren a l'ocupar l'Eglésia el 21 de juliol de 1936. La tasca d'investigació documental que estem duent a terme té com a finalitat d'estudiar de forma fefaent tot el conjunt arquitectònic i artístic que ens permeti arribar a una possible publicació. Hi ha una dita que ens recorda, no hay pau que por bien no venga. El genial Gaudí, en plena joventut, va perdre a la mare i els germans quedar-se sol, davant del seu pare, ancià, i la seva petita neboda, Rosa Egea Gaudí, orfe de mare i abandonada pel seu pare. Davant d'aquesta dolorosa i afetugant situació, Antoni Gaudí va demanar ajut al reusenc Joan Batista Grau Vallespinós, vicari general de Tarragona, el qual el va atendre i aconseguir que la seva neboda ingressés com a pàrvula interna al Col·legi de Jesús Maria. Aquesta és la raó que explica la presència i actuació de Gaudí a la nostra ciutat i després a les regions com Astorga, Lleó, perquè penseu que després el bisbe Grau Vallespinós va ser el bisbe d'Astorga i per això li va encarregar un reusenc a l'episcopal. El predic vicari general, un cop anomenat bisbe, bisbe d'aquesta diòcesi, encarregat al seu estimat i protegit arquitecte la seva residència episcopal on les
connotitàcies ornamentals de les voltes de la capella i les del santuari de Tarragona són evidents. Gaudí va abocar en aquesta excel·lent i peculiar construcció tota la seva sensibilitat artística, retén homenatge, defecte i consideració al seu protector i a la ciutat de Reus, decorant les peculiars antefixes que coronen l'edifici amb la rosa heràldica de l'esmentada ciutat. La inesperada sortida de les voltes de Tarragona el 1972 no va ser positiva per la societat ni per l'edifici. De l'antiga construcció del Col·legi de Jesús Maria, amb els seus patis i jardins dissenyats per Gaudí, només resta la façana de l'església. Els problemes d'humitats que pateix l'immoble són alarmants. Cal prendre mesures i ajuts urgents si no es vol que l'única obra de Gaudí existent a les comarques de Tarragona es malmeti progressivament. Moltes gràcies. Antonio Pedro Martínez Urias, Tarragona, 30 de desembre de 2020. Tot agrairia que demanés que li traslladi el nostre agraïment perquè, tant que no hem pogut estar presencialment, sí que hem tingut el seu testimoni escrit, que crec que fos una resposta de gran interès. Per finalitzar l'acte, tindrem ara la intervenció de Santiago Castellà. Si poden connectar amb ell. Ara faig una petita perfil biogràfic de Santiago Castellà. És llicenciat i catedràtic de Dret i també de Ciències Polítiques. I va ser, perquè ara està amb excedència, perquè ara és senador al Senat espanyol, per Tarragona, i va ser decà de la Facultat de Dret i també va ser vicerrector de la UERB. I ara tenim les paraules del Santi Castellà. Santi, endavant! Buenas tardes. En primer lugar, pediros disculpas por no poder estar presente y agradeceros que facilitéis la emisión de ese pequeño vídeo. El debate presupuestario, intenso y de vital importancia, creo, me retiene en el Senado en Madrid, posiblemente hasta mañana a la noche. Pero me parece de especial importancia la tarea que está haciendo Ignasi Buqueras, la Fundación Independiente y todo el entorno de asociaciones y fundaciones de promoción del patrimonio histórico español en torno al 150 aniversario del nacimiento de Antonio López. La presentación de este libro, un hito más en esta línea de trabajo de divulgación y de acercamiento a la población de la actividad científica en torno a Gaudí, es uno de los patrimonios también inmateriales del que podemos sentirnos orgullosos. Y es que efectivamente Gaudí representa como nadie esta voluntad universal, creativa, que permanece viva entre el Seny y la Rauxa en el sentir de los catalanes. Y Gaudí significa especialmente para el Camp de Tarragona esta posibilidad de visión elevada, esta posibilidad de entender de manera radical la transformación de la realidad por medio del arte, y que esa transformación de la realidad supone principalmente una transformación moral. Yo creo que la obra de Gaudí, y no me toca a mí decir estas cosas, pero principalmente es una vocación de trascendencia en la confianza del ser humano, de trascender, de ascender a través de uno mismo, ¿no? Y esa es la propuesta de la obra de Gaudí vista, creo yo, en su conjunto. Pero las reflexiones que quería haceros llegar tienen más que ver con el potencial que tiene lo artístico, lo inmaterial en su conjunto, para la promoción y la ordenación de nuestros entornos. La figura de Gaudí es una figura internacionalmente reconocida y hay un conjunto de desplazamientos, romerías, aproximaciones, llamémosle como queramos, para conocer con proximidad
la obra de Gaudí y de todo el movimiento modernista que generó y de los nombres tan conocidos en nuestra provincia, de esos arquitectos que hicieron las catedrales del vino o los edificios modernistas de nuestras ciudades. Y efectivamente, yo creo que hay que poner en valor que el patrimonio, que tiene toda esta capacidad de generar atracción turística, de generar viajes culturales, de generar presencia y contactos con personas, también como sociedades y como entornos urbanos, nos ayuda a generar valores. Y es precisamente en esa vocación de entender lo que nos han querido explicar, de entender, por ejemplo, esta vocación de trascendencia de Gaudí por medio de su obra, que nos explicamos nosotros mismos. Y esas ciudades y esos municipios que cuidan de su patrimonio, que lo protegen, que lo divulgan y que buscan permanentemente explicarse a través de él, son sociedades más fuertes. Son sociedades que entienden que el espacio público está presidido por unos valores que tenemos que negociar en común y que al ponerlos en la discusión y en el debate público nos hacen más fuertes. El valor de la convivencia, el valor de la vecindad, de agruparnos para estar juntos, el valor de que el espacio público, la plaza, el café, el ágora, sea un espacio deliberativo donde nadie invada intromisivamente los espacios de los otros y por lo tanto esté presidido por el respeto, esté presidido por las buenas costumbres, esté presidido por el civismo, la limpieza del espacio público, el cuidado del espacio público, al final nos remite a la convivencia entre personas, a cuidarnos entre nosotros, a explicarnos lo que somos y definir conjuntamente lo que queremos ser. Y esto es vital. En una sociedad donde cada vez el mundo virtual pesa más, donde cada vez los contactos entre personas pueden verse limitados, donde la comunicación se hace por medios interactivos, el espacio público nos garantiza la pervivencia de los valores que al final son los que nos explican como civilización occidental, la dignidad de la persona humana, la individualidad, la pertenencia a las comunidades que dejamos, la democracia como forma deliberativa, la libertad individual, el bienestar conjunto de todos. Y esa vocación por articular valores que tanto tiene que ver con el espacio público, tiene mucho que ver con el arte y con las expresiones artísticas. Y esos municipios, esas ciudades, esos territorios que más cuidan de su patrimonio, que más lo ponen en valor, que más trabajan en torno a él, también son las sociedades más civilizadas, las sociedades que más respetan los derechos humanos, las sociedades donde mejor funciona la democracia, las sociedades además que hacen de este patrimonio, de esta expresión artística, un símbolo para atraer personas, para atraer visitantes, para atraer turistas, que al final repercute también en atraer talento, en atraer conocimiento, en atraer oportunidades, en atraer recursos de todo tipo que permiten que estas sociedades acaben siendo más fuertes y las personas que en ellas viven escogiendo mejor sus posibilidades de futuro. Esas breves palabras improvisadas sirvan para excusarme de no poder estar con vosotros hoy esta tarde como me hubiera gustado. Estoy seguro que de la mano de Ignasi Duquera la celebración de esta presentación de este libro de Gaudí en Madrid, que recoge la experiencia de diferentes mesas redondas organizadas con esta vocación permanente que tiene Ignasi, a quien todos conocéis, de poder explicarnos como somos y por lo tanto hacernos más influyentes en todos los rincones del mundo, esta vocación que tiene permanentemente para que quede editado en papel los trabajos que se vienen realizando, yo creo que también es una contribución decisiva a que todos vivamos mejor, seamos más cultos y estemos más felices. Por lo tanto, muchas felicidades por la organización de este acto y disculparme de nuevo. Gracias. Muchas gracias, Santiago Castellón. Por tus palabras,
yo antes de dar la palabra a que cierre el acto, el presidente del colegio, Jorge Gómez, voy a hacer simplemente tres pequeñas puntualizaciones. En primer lugar, gratitud a todos los que han intervenido y gracias a las nuevas tecnologías hemos tenido la posibilidad de dos personas que no nos han podido acompañar, no solamente hemos oído lo que nos han dicho, sino que también les hemos visualizado. Por otra parte, pues, al docente no lo hemos podido visualizar, pero el texto que ha leído magníficamente José María nos ha acercado también a la única obra de Gabriel en nuestra obra. La mitad de el rey, lo que puede pensarse, no tenemos, no tenemos absolutamente rey de los titanes de Tarragona, ya no va de todo. Por tanto, lo mismo que le a las personas que han intervenido, agradecimiento a nuestro hermano Gran María, que estaba en el lluitador, pel tema del modernisme, pel tema de les nostres terres, agraïment una altra vegada més, doncs vull dir, el president del Col·legi i la possibilitat de fer un lloc que hi ha deixat impactat nosaltres que el veieu cada dia i sempre que no hi ha un lloc sí, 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 no estic rodejant de Pedro, però que m'agrada Mèrida, m'agrada organitzar les ciutats que hi ha Pedro de Pedro. I després una puntualització. Aquí hem parlat, per ser la conductora, fa 20 anys, la Fundació Independent, que tenia una visió de regidoria, de fer aquestes 6 taules, fer llibre, donar-li organització tot això. Però que és un risc, la Fundació Independent ens ha ajudat, de la mateixa, i quan vaig plantejar això, doncs van dir endavant. Però sí que tinc que fer menció a les dues entitats que han sigut les promotores del treball que s'ha fet, de redacció, i com el que van tenir uns diferents actes, que demà a l'acte de Barcelona anem a acabar, hem començat també per Madrid, primer per Reus, Madrid, Tarragona, i ara Barcelona demà. Aquestes dues entitats són la Fundació Antipropi, la Fundació que jo presideixo, que té com a objectiu donar a conèixer, donar valor i donar difusió al patrimoni mundial d'Espanya, com el qual país del món en més patrimoni reconegut per part de l'UNESCO, en primer lloc està la Itàlia, en segon lloc està la Xina, en tercer lloc està concretament Alemanya i després nosaltres estem equiparats a França. Quart lloc mundial, penseu que el món hi ha 171 de països i cada país vol tindre algun reconegut per part de l'UNESCO, sigui cultural, sigui material o sigui immaterial. Per exemple, la Madrid ha de gastar 100 anys per donar una zona de Madrid, el Paseo de la Luz, Prado, el Museu del Prado, el Tixa, la Reina Sofia, doncs tota la zona Tixa, i hem reconegut que hem tingut un treball molt difícil. Per exemple, en aquest país ha sigut també el tema immaterial, el turismo de les campanes. Però és molt dit que aquest aspecte també ha de ser molt maco de moltes ciutats de tot Espanya, doncs vull dir, per celebrar això, les campanes han donat un valor afegit. I l'última cosa, per l'altra banda, l'altra entitat, que també ajudant en tot aquest tema, és el Centre Gaudí Marit. El Centre Gaudí Marit, que està a crear un altre record fa uns 6 anys, en aquest moment si el poc el president del Centre Gaudí Marit, és per promoure vaig a Madrid especialment, però no sóc a Madrid, sinó a Madrid, en un moment en contacte amb moltes altres ciutats espanyoles per donar a conèixer el tema de Madrid. Perquè la Fundació Madrid Propi, el tema de Madrid és important, però el tema de Madrid és un tema més dintre de tot el patrimoni, no hi ha en aquests moments comunitat espanyol que no tingui patrimoni reconegut per l'UNESCO. Hi ha dos, com les dues primeres, que tenen més reconeixements, que són Andalusia i Castilla
altres, a Catalunya, doncs, han de parlar coses que no volem, i doncs, vull dir, la situació romànica, que el que van a gaudir, etcètera, etcètera, i a les comunitats. I, finalment, per acabar, un prec, doncs, el president Jordi Romera, que aquí s'acompanya. I aquest prec és, de la mateixa manera que avui érem conscients, que després del primer quadrupte, que feia temps que no havíem viscut al nostre país, com ja sé tota la setmana passada, que el dia de pluja, el dia una mica inhòspita, etcètera, doncs, i sí que no hi ha greu, i és no hi ha greu, que tots els membres del col·legi de directes tinguessin la possibilitat de visualitzar el que avui s'ha fet a la gravació de Guixac, que tingui la possibilitat i que tots tinguin també la possibilitat de fer un aixapat aquí lliure. Aquí lliure, doncs, vull dir, a la llibreria s'estava venent amb 28 euros. Nosaltres, concretament, el deixem aquí, el dret de 20 euros. Però penseu que totes les ONGs, totes les organitzacions, totes les fundacions, lamentablement, el tema econòmic, el que vull dir, com ho dic, com ho dic, per tant, no ho vull dir, ha fet un gran esforç que té una mirada de mil exemplars, que és un vell, doncs, que ha abandonat una certa quantitat, però per tant, un país català, i com també cal parlar, encara, en aquests moments, tenim, doncs, exemplars, que hem dit, que hi ha en cada una de les presentacions, ho veu, això, per tant, doncs, que veia molt probablement per convenir aquesta persona que aquí s'acompanya amb el president d'aquest col·legi tan important i en un lloc tan singular, que ens pugui donar fins a tot. Dit això, no sé si hi ha algú, i això fa una mica de dir, el tema del col·legi, si hi ha algú que vol fer alguna pregunta, vol fer alguna reflexió, és millor dir, no donar la conferència. Però per això ja li portarem per una altra vegada. Si podem, doncs, vull dir una intervenció breu, si no, una pregunta, si no, un poc, això, i si no, el president Jordi, tot durarà. No hi ha ningú que vulgui dir res? Agraït a tots els que estan aquí per fer-ho. Gràcies als que heu vingut i, bueno, tenim en consideració aquest president, com no pot ser d'altra manera, us prenc en consideració. Volia agrair a Ignasi moltes gràcies per promoure aquesta activitat tan interessant que vas promoure i sobretot la teva constant, perquè això requereix constància, no? Però aquesta constància en difondre aquest patrimoni, difondre la figura de Gaudí, que és veritat, que ara està acomodada, però va haver una època en què no ho estava pas. També volia agrair, i perquè tinc ara una constat a José María, perquè ha fet de corretge de transmissió, ha presentat el Joan. Volia agrair, Joan, gràcies, tu que estàs en aquesta directa, moltes gràcies per la teva intervenció. Deixem que després faci una puntualització més enllà, perquè tinc una anècdota que jo crec que pot interessar, però potser no és molt important i transcendent, però bé. I gràcies a que no està present, a mossèn Martínez Solís, i gràcies també a Santiago Castellà, el senador Santiago Castellà, que està molt ocupat aquesta nit, però que ens ha pogut deixar. Jo volia tancar l'acte, perquè és que fa, és una anècdota, però és que fa no gaire, la coneixeu, potser la coneixeu, Sofia Mata, que va ser la directora del Museu Diocesà d'aquí a Tarragona, va trobar un document que ens va enviar, un document molt curiós, que és un document signat per Gaudí. És un document en què, és un document molt senzill, en què fa, proposa unes voluntats que s'adreça al bisbe per aquestes voluntats. I en aquest document inicia el document dient el següent. Diu, Antoni Gaudí Cornet, que signa ell el document, arquitecte natural de Reus. Veí de Barcelona, a la vostra excel·lència, amb tota la veneració exposta a les Reus.
Diu, un document, el que jo no sé si va néixer a Reus o va néixer a Reus, però està clar que es considera natural de Reus. I a moltes vegades som d'allà on volem ser, sobretot. I jo crec que en aquest cas, dins a prova, i a més, a la vostra, a l'excel·lència, al senyor arquebisbe de l'època, que era de Reus. I podria acabar aquest acte amb una petita anècdota, però en tot cas, contesto una miqueta aquest comentari, no sé si va fer el Joan, respecte a la naturalesa de l'Aixa. Jordi, tu ets de Reus? Soc de Reus. Tres, jo soc de Tarlambana, però tres o uns i de Reus, pobles de Riudoms. La veritat és que en Novi, quan en algun lloc ja tindrem d'escriure d'on era, sigui per la roja, sigui que sempre ja escriure, no tinc la llibertat ni de farà, sinó que ja escriure permeti'm una cosa. No vull fer, no vull fer una anècdota, solament vol ser anècdota, perquè jo crec que no és molt important. No. Jo no discuteixo, no discuteixo i simplement és una mica polèmica i ja dic, jo soc un terror en barra, suport de casa meva, ho diria. Una gran guerra. Jo vaig, 5 anys vaig començar el col·legi a Barcelona. I jo deia, jo soc de Torredembarra, i em deien, de Torre què? Clar, i fa 65 anys no sabien on era Torredembarra, la gent de Barcelona. La gent de Barcelona sapia Riudoms, amb tots els respectes, que eren més petits de Torredembarra, potser no ho deia que era de Reus. Jo deia, no, jo de Torredembarra, al costat de Tarragona, també podien haver dit que era de Tarragona, eh? Però res, era una anècdota també, no vull entrar en polèmica. Aixequem-nos,